al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Varen passar ampolles i anys i en Siseta encara aguantava, dormint la mona a la vora del Ter, però ell mai no s'hi tirava. Sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava bé